Bona tarda, amigues i amics, companys i companyes. És un plaer tenir aquí avui en el nostre amic Jacint Ros, perquè per tots ha sigut un mestre. Com després veureu, hi va estar a la facultat entre els anys 59 i 63, sobretot a política econòmica, alguns d'ells amb el professor Estapé, i jo vaig ser alumne seu, per tant és un honor per mi rebre i presentar, encara que això ho deixaré més aviat per l'Antoni Montserrat, presentant el professor Ros Umbravella. Per tant, jo en lloc de parlar-vos del professor Ros Umbravella, el que us parlaré és de la Societat Catalana d'Economia i sobretot de les properes activitats. Si teniu algun paper a mà o alguna agenda, us recomano que prengueu nota del que us diré, que és el següent, les nostres activitats. O activitats relacionades amb els nostres socis i que crec que val la pena que conegueu. El dijous que ve, a les 7 de la tarda, no aquí, sinó a la Casa del Llibre, hi haurà una presentació d'un altre llibre. La presentació del llibre que han escrit Albert Carreras, Andreu Mas-Colell i Ivan Planas sobre turbulències i... ara no recordo l'altre títol, perquè... Bé, turbulències sobre el període aquest últim de l'economia catalana. És que havia escrit turbulències i turbulències, i evidentment no és així. Evidentment no és així. M'excusareu, turbulències i tribulacions, gràcies Jordi. Presentació el dijous que ve, el dia 19, a les 19 hores, a la Casa del Llibre, ja a Rambla, Catalunya, ja el coneixeu, pujant a la dreta, a l'esquerra, baixant a la dreta. La presentació serà feta per la Mònica Terribas, que tampoc no necessita presentació. Una altra activitat és relacionada també amb nosaltres, i en aquest cas ja es farà aquí a l'IEC, el dia de Sant Jordi, a les 12 del migdia, hi haurà un acte en record de l'economista, però de l'economista, no diu de l'escriptor, ja potser ja imagineu de qui em refereixo, José Luis San Pedro. I en aquest acte intervindran quatre persones, una d'elles en Jacint Ros. Però el col·legi? No, és aquí, no? Ah, és el col·legi d'economistes? Ah, val. Doncs jo tenia... Doncs aquí em deia... La presentació em deia... Bé, el col·legi d'economistes, a la plaça Gala Placídia. Bé, el dia 25 d'abril... Veu que no és el meu dia avui, disculpeu. El dia 25 d'abril, aquí sí que és a l'IEC, hi haurà un professor, John Wilinski, que és sobretot expert en termes pedagògics, que ens donarà una conferència, aquí també a les 7 del vespre, com és habitual per les conferències en aquesta casa, sobre the historical roots and future directions of open access to learning, és a dir, l'accés obert al coneixement. La conferència serà en anglès, però crec que també aquesta personalitat és molt important en aquest camp, diguem-ne, de l'accés al coneixement i a l'aprenentatge. I la nostra propera activitat, aquesta sí, nostra, el 14 de maig, és a dir, d'aquí 4 dilluns, ja sabeu que les nostres activitats acostumen a ser els dilluns, a les 7 del vespre, el dia 14 de maig, repeteixo, tindrem una conferència del nostre consorci Almendros sobre una figura de l'economia catalana i espanyola, com va ser en Francesc Cambó. Ell és un home que el coneix, coneix la seva biografia molt bé, i per tant ens parlarà d'això, del Francesc Cambó. Recordeu que la Societat Catalana d'Economia cada any dedica, cada any acadèmic, dedica una o dues sessions com a mínim a recordar l'activitat i les aportacions que han fet economistes catalans. Aquesta vegada parlarem d'en Francesc Cambó. També, evidentment,
en Jacint Ros ha fet aportacions, però d'aquestes ens en parlaran primer l'Antoni Montserrat i després en Jacint Ros personalment. Moltes gràcies, repeteixo, per la vostra assistència i com que no em voleu escoltar més a mi, sinó que voleu escoltar-los amb ells, els hi passo la paraula. Antoni, sisplau. Això ho deixem pel torn de paraules, en parlar del waterpolo. Gràcies, Jacint. És una, perquè ho sapigueu, és una activitat que ja practicava quan era jo alumne d'ell i ara la segueixo practicant, tant des del punt de vista de veterà com des del punt de vista de directiu d'una entitat esportiva. Gràcies. Sí. Molt bé, president Arruga. Jacint Ros, talment avui em toca parlar d'una persona molt important per mi i intentaré fer-ho amb el màxim d'objectivitat i serenitat. Les pàgines viscudes ens presenten un personatge sempre en procés de construcció però guiat per tres motivacions centrals. La curiositat intel·lectual oberta a l'assumpció de visions diverses en un món de successives ortodoxes dominants, la construcció d'una professió d'economista públic en un context inicialment hostil, la continuïtat en una opció moral basada en l'assumpció de valors públics per sobre de l'individualisme i amb una conclusió, la importància de desvetllar vocacions i formar equips. No seré objectiu, com he dit abans, com segons també Mirdal, no ho som mai en parlar d'economia. I he de dir que Jacint Ros ha influït decisivament en la meva pròpia visió de l'economia i que en to menor, com a deixeble que en soc, he procurat seguir algunes de les seves pautes, més enllà de les col·laboracions específiques que són nombroses i surten amplament esmentades en el llibre. En aquest sentit, considero molt important el seu llibret Economia, ciència útil, Aranzadi 2011, per entendre els seus plantejaments metodològics en economia, política econòmica i política en general. Com també són de gran interès les seves dues conferències dictades a la Societat Catalana d'Economia sobre els dos economistes, la petja dels quals ha seguit, Fabià Estapé i Joan Cerdà. Ros entra en l'òrbita d'Estapé a la Facultat de Dret i amb la carrera d'Econòmica és tot just iniciada. Segon, ja és ajudant d'Hisenda Pública i es va decantant definitivament cap a l'economia, traduint textos bàsics i amb les classes, tant per la formació, dret i econòmiques, com per la relació personal i professional, com per la vocació de servidor públic, Ros es pot considerar deixeble central en la tradició estapetiana de la política econòmica. Però a l'historicisme i institucionalisme estapetià, Ros hi afegí la formació a London School i el seu contacte amb el Centre en Planning Bureau neerlandès. També en la pròpia trajectòria, la relació amb Madrid, en els dos casos, amb experiències complexes. Estapé, amb el Pla de Desarrollo, Ros, Ombra Vella, amb l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera. Arredors de dos catalans, López Rodó, un, Ortínez Burg, l'altre, de curioses trajectòries. Estapé, amb el Pla de Desarrollo, va treballar, diguem, amb López Rodó, que va ser una de les persones que es va trobar el Joan Cerdà a la Facultat de Dret de Santiago de Compostela i l'operador li va dir Juan, tu i jo haremos una gran facultat, haremos grandes coses. El Joan Cerdà no se'l va creure gaire i se'n va anar de seguida que va poder a Venezuela. L'altre, l'Ortínez Burg, de curioses trajectòries, dic, cap dels dos, com diu sovint Ros, Manuel Ortínez, exemple del possibilisme del moment, va passar de traficant de divises, dit amb carinyo, a dirigir l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera. Agent de divises. Agent de divises. Agent de divises. No anava molt de temps passant el Pirineu. No, però agent de divises ha dirigit l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera. Institució que, com sabeu, com la italiana, que la que estava copiada, tenia un cert marge de maniobra en política
en política econòmica i en consells a l'administració. Franco tenia aquestes bromes de posar un agent de divises com a cap de l'Institut Espanyol de Moneda Estrangera. Ross em va treure un coneixement directe i relativitzat de l'administració central. Jo crec que va arribar i va veure que el rei de l'administració central estava bastant poc vestit. No podem oblidar aleshores el contacte de Ross amb el millor de la professió de l'època a Madrid, Luis Ángel Rojo i José Luis San Pedro. Aquest darrer va servir de xopluc per a l'inici de la Facultat Econòmiques de la Universitat Autònoma de Barcelona, on Ross va exercir de catedràtic després durant tants anys, ja no al Raval, sinó a Bellaterra, nom que amaga un criteri de localització, el que en diríem de terciari degradat, equivalent al criteri de localització del cementiri de Collserola. Recordo les fosques bòrgues de les tardes de divendres a la tarda de desembre, quan em tocava fer alguna classe per recomanació de Joan Cerdà. Entenc l'alegria final de Ross per poder tornar a la facultat de la Universitat de Barcelona. L'altre gran homenot de l'economia present en la formació i en la trajectòria de Ross Ombravella serà Joan Cerdà de Xeus, i comparteix ser home de conversa, de diàleg i de cerca d'aplicació dels coneixements en sentit útil a la societat. Així, el Cerdà deia, per explicar la seva col·laboració amb justícia social, dient que no li podia negar res a Joan Comorera, i després el trobem als decrets de Segador de Ruiz Ponset i Terrelles, és a dir, que no podia defugir la seva participació en el debat públic. Ross és un publicista, com es defineix ell en relació a la seva abundant feina periodística. Ross posa els seus coneixements per donar sentit econòmic a la planificació urbanística i a la gestió municipal, comissió comarcal, el gabinet de programació de l'Ajuntament de Barcelona. En aquest sentit, recordar que Cerdà era també molt actiu escrivint, i de vegades amb pseudònim. Cerdà avalarà en pròlegs en què es mulla dues de les obres més influents de Ross i agosarades. Una, l'aptitud financera de Catalunya, títol amb què volíem denunciar el caràcter estructural de la insuficiència financera i bancària catalanes, l'altre, capitalisme espanyol, de l'autarquia a l'estabilització. Parlaré en primer lloc de l'aptitud. És una obra que vam signar els dos, però d'autoria fonamental de Ross, perquè jo era un novell agosarat, marxista de carrer. Ross em va ensenyar el que és treballar en equip, redactar conjuntament un text fins que adquireix forma teòricament publicable, i tot a partir de documentació ben escassa. Però el tema s'ho valia i el risc que vam córrer es veu compensat pel vigor dels estudis posteriors sobre desequilibris fiscals i balances interiors de pagaments. Per cert, concepte que ja ens discutien en aquell moment, els mateixos que el discuteixen ara. Tot el meu mèrit per participar a l'obra procedia de ser un jove ajudant, deixeble d'Estaper i la Suen, i haver fet números a mà en llargues llistes de partides salàries en un estudi encomanat a Ross pel CIAM sobre protecció efectiva en la naixent a Catalunya indústria de l'automòbil. Ross em va donar confiança a seguir l'ofici i mantingut amb CIAM una llarga col·laboració fins als últims anys. L'altra obra fou Capitalisme espanyol, de l'autarquia a l'estabilització. Aquí l'equip fou prou més ampli i complicat, perquè vam treballar per temes i sectors per després fer redacció per capítols cronològics, amb autoria creuada per tant. Aquí hi ha també el Joan Clavera, que és un dels autors d'aquesta obra. També aquí Ross va ser agosarat, car els historiadors professionals consideraven que no hi havia prou distància per poder escriure sobre l'economia franquista, encara en vida de Franco, per cert. És a dir, aquesta distància que alguns consideren que s'ha de tenir sempre per poder escriure. Si recordeu l'anècdota de la visita de Chuen Lai, on li demanen que pensava la Revolució Francesa, diu, home, potser no tenim prou distància. Bé, doncs algun catedràtic d'història econòmica important del nostre país també considerava que no teníem prou distància per parlar de Franco. Però ens interessava parlar-ne i, diguem-ne, d'aquesta manera aportar coses a la societat. Això, efectivament, és forçar alguns eufemismes i llicències poètiques, quan, per exemple, em vaig atrevir a escriure i els altres van córrer el risc de deixar-lo publicar
que el ministre José María Fernández li dèiem el tempranillo, no perquè robés, sinó amb una innocent postila dèiem que perquè arribava molt d'hora al ministeri. L'obra valgué la pena, se'n feren diverses impressions i reedicions i estimular amb extensa còpia de fragments autors posteriors. Però ara ja estic parlant massa de mi, ni que sigui de la meva relació professional i amistat amb Cinto Ros, relació que m'ha marcat, entenc que positivament, la també llarga vida professional, 1961-2017, perquè com ell em considero el peu del canó. Ara dic, li toca a ell explicar-se, i explicar-se al voltant de quatre idees fonamentals de la seva carrera, que jo crec que ha estat el tema de la... que han aparegut de formes molt diverses al llarg de les seves obres, el tema de l'estalvi, l'avarícia, la visió keynesiana de l'economia. Jo crec que aquí ho han aparegut en distints elements, a la balança de pagaments, per descomptat, però també en moltes obres posteriors. El tema de les infraestructures i l'urbanisme, considerar que un país no està complet mentre no té una estructura física important i sobre la qual treballar, el propi país, sobre Catalunya, amb distintes obres, algunes molt recents i polèmiques, sobre que potser que val estar més sols que mal acompanyats, i després tot això presidit sempre per la reflexió que ha apuntat Mirdaliana del tema de les coses normatives, les coses positives i com per sota de qualsevol proposició hi ha sempre uns valors que és molt millor explicitar. Jo crec que el llibre és un llibre que us recomano perquè passa molt més a vista del que jo he pogut fer a l'obra i al personatge, i ja li cedeixo la paraula al membre de la societat i amic Joaquim Jacint Rosenbrevella. Jacint. Estudis Catalans, que m'aculli, a la Societat Catalana d'Economia, el seu president, el seu secretari, a l'editorial que, comptat i debatut, m'ha fet un favor publicant i difonent un llibre de memòries, Economia, Catalunya, Memòries, difícil de pair, vull dir des del punt de vista rendible, i a tots vosaltres, que en bona mesura heu vingut per amistat, a escoltar el que diu un vell, i sé el que em dic, sobre la seva autobiografia. Goso a fer autobiografia, és un escàndol, sobre el que diu per darrera vegada com llibre, i assistiu, sobre aquesta curiosa aventura. He estat també bastant aventurer, he avaluat poc el risc, de vegades m'ha sortit molt bé i de vegades l'he cagat. Doncs què diu sobre això? Faré si dic goso, després de perpetrar tants textos, i és una expressió que he recollit sobre de Pitol recent mort. Faré una mica de confessió inicial. Alguns punts us poden sorprendre. Precisament per aquesta claretat mirdaliana que em va ensenyar ell de desvetllar els judicis de valor de tota una economia clàssica anglesa
feta, pastada, objectiva, no oposable, desvetllant els judicis de valor, per exemple, donar com fet la distribució de la riquesa i de la renda, tret potser d'Estorville. Aleshores, per seguir aquest consell, confesso, com a ideologia econòmica, i aquesta és una expressió que vaig obtindre de Cerdà, utilitzava molt, ideologia econòmica, confesso que sóc socialdemòcrata manque pierda. I ja acabaré sent-ho. I ho sóc des de l'any 61-62 amb la empenta i la racionalitat de la London School, verdader laboratori de la socialdemocràcia racional. No m'he pogut moure d'això. No he trobat alternativa ni viable ni racional. Segueixo un dicteri una mica metodològic com economia, ciència econòmica útil, empírica, de supòsits lligats amb la realitat i enfocada a millorar el benestar general de la gent. Sobretot dels trams més necessitats d'una certa redistribució. Tot això es pot fer racionalment i jo de vegades ho he tractat. Tercera, i aquí és algo més íntim, cristià des de fa 25 anys, havent-ho deixat, l'agnosticisme de la universitat, reemprenc el cristianisme, més o menys, però això és relatiu, practicant-ho. I confesso, de moment, hetero. Per qui li interessi això, algú diu que al curs de la vida ho tens que provar tot, o sigui que per això dic que de moment hetero. Personalment, i encara és més íntim això, irregular. Jo em sé irregular. Irregular pels 10 canvis d'escenari professional. Defenso que sempre un full de ruta, l'acadèmic de política econòmica, però amb molts meandres, o com es digui exactament en català. Però inclús a dins d'un mateix escenari professional, irregular. Confesso no haver utilitzat tot el possible potencial en moltes ocasions institucionals. S'ha acut, per exemple, la comissió d'urbanisme, que no... Sobretot d'iniciativa, no tant d'hores, sinó d'iniciativa. O la sindicatura de comptes, amb què hagués pogut tenir més iniciativa i treball. Això m'he lligat a una característica meva i apuro més l'estriptease, però no us sorprendrà, de depressió cíclica, que això afecta a moltes coses. I que uns anys abans de la jubilació a la sindicatura ha estat corregit, potser per la mateixa edat. Cul de Jaumet, pels canvis de feina, de lloc de treball.
però defenso que amb un full de ruta tendencial tocat per les circumstàncies i per una cosa que sempre es té que referir, per fer bullir l'olla. Per què ens amaguem de que fem coses i canvis per fer bullir l'olla? Sí, senyor, per fer bullir l'olla. Amb moltes d'aquestes, amb algunes d'aquestes canvis, això juga. Vaig per feina. Segueixo l'índex i aniré passant prou sintèticament alguna cosa sobre els primers anys, el primer, ja decididament cap a l'economia, això es produeix cap al 57-58, una certa explosió professional, em toca la rifa d'un premi de la Confederació de Caixes, 50.000 peles, en aquell moment bastant decisives per seguir, l'ofici, m'agrada molt el terme d'ofici. Circumstàncies al voltant de la meva vida professional, 56-61, això m'ho passaré molt per sobre perquè es tracta de veure l'evolució de les idees i de l'economia espanyola aquells anys, tant amb la cruïlla del pla d'estabilització, i com això ha influït en la feina i el paper dels economistes. Abans de l'estabilització, per mi, els economistes, què hi tenien que fer? Ni el sector públic ni l'empresa. No hi havia ni racionalitat, ni mercat, ni la buscaven, no hi havia ni competència, ni obertura a l'exterior. Què hi teníem que fer? Res. La sort que vam tenir és de coincidir alguns amb l'obertura del mestre Cerdà del pla d'estabilització. Després, l'administració central a l'IEME. Torno a Barcelona a la comissió d'urbanisme. Tinc l'oferta de fer-me càrrec de l'encàrrec de càtedra de política econòmica a la Universitat de València, 72-75, Universitat Autònoma de Barcelona, 72-86, per trasllat Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, 1986-2000, a la Sindicatura de Comptes de Catalunya, 2000-2006, jubilació, criteris i valors, etc. Resumint molt, soc del 34, la meva família es pot caracteritzar com de classe mitja. El meu pare i la meva mare van néixer fora d'aquí, fills d'emigrants econòmics. Uns Argentina-Còrdoba, per part de la meva mare. El meu avi va arribar a tenir una fàbrica de curtidos a Còrdoba i la meva mare va viure allà fins als 15 anys. El meu pare, fill d'un que ja tractava amb grans a Barcelona, intenta fer-ho a Marsella, no se'n surt massa, a diferència del meu avi matern, i podríem dir doncs que per part de la meva mare és una classe mitja alta, classe mitja alta. Molt arrelat amb els nou, els meus quatre besavis o quatre avis i vuit besavis nascuts a Masnou. I allà estiuejava, allà, i d'agost a setembre els meus pares van decidir llogar una caseta a Taradell, Plana de Vic.
on hi tinc encara amics, bàsicament el Ramírez Roma, amb els que encara tinc relació freqüent. L'ensenyament primari i secundari el faig a Can Colapi, de Balmes. Breument, què us puc dir d'això? L'ensenyament tenia un nivell descriptible, com diu el pla, descriptible. Se'n salvava algun capellà, algun escolapi, com els de ciències, més o menys, tots de ciències, i se'n salvaven els que, sancionats professors d'institut, els escolapis els aprofitaven per professors. Per exemple, el de Llengua i Literatura, Sánchez Crespo, que ens va deixar a molts amb el regal de l'afició a la lectura. No era el cas de tots els professors escolapis. Recordo un de la Plana de Vic, tremendo, vull dir, frare, que quan li va preguntar una cosa un alumne curiós, li va preguntar, no sé si Calderón tenia alguna relació amb Lope de Vega, li diu, ei, noi, diu, a sapiguer Salamanca, eh? Aquí no em prenguis. Va ser clar. D'aquí, esclar, Facultat de Dret és el que tocava, 51-56, nivell deficient, molts professors exiliats. A destacar alguns oasis, que si us hi fixeu, a la universitat actual, el tot sabem qui és, quin és, parlant de dret, econòmiques, humanitats, però sempre hi ha professors oasis, és a dir, que ho fan, si no s'encomanen dels altres, ho fan perquè volen, els agraden o creu que és la seva obligació. I aquest era el cas de l'Octavio Pérez Vitoria, de Dret i Criminologia, magnífic professor. Podia ser el cas d'Emili Boix a Mercantil, que havia estat sancionat, destituït de la Caixa. I podria ser el cas, esclar, de García Valdevellano, Història del Dret i de les Institucions. D'allà, d'aquell seminari, surt l'Estapé i, per cert, la seva dona, es coneixen allà, Maria Antònia Tous. I em trobo l'Estapé ja anant al gra, a Hisenda, i és el moment en què em decideixo per l'economia i l'Estapé m'acompanya o m'empeny, ja ho coneixeu, cap a l'economia. El meu llibre canònic aquell temps era Luigi Einaudi i Hisenda. I allà ja vaig cap a ser economista. Vaig estar un curt període de passant al despatx d'un advocat que feia LAU, és a dir, Llei d'Arrendaments Urbans, i ho vaig deixar córrer. Ja de seguida, professor ajudant d'Economia Política a Dret, càtedra de Josep Lluís Sureda. 1.200 pessetes any. Perquè aquí es fan moltes reivindicacions, però eren 100 pessetes més. 100 pessetes més. Oh, que tot era molt barat. Bueno,
Hi ha la Facultat d'Econòmiques com professor també ajudant, 1.200 pessetes més, que em va confessar el degà Polo que ho treien perquè no hi havia partida pels ajudants. No quedava. Ho treien d'una, agafeu-se, d'una partida pel guix a les pissarres que era sobrant. Quasi ningú anava a la pissarra ja. I d'allà treien el sou dels ajudants. Quan t'enteres d'això, et cau alguna cosa a terra. En aquell moment ve la rifa, el Premi Confederació de Caixes d'Estalvi per les Cajas d'Ahorro en l'Economia Espanyola, bueno, que va fer un forat. Només us diré que el Tabames el citava. Això. I el català, eh? Bueno... Faig una mica de publicisme, l'Estapé ho havia mamat del Samusol i a nosaltres ens ho va passar. Fem publicisme, uns quants, eh? En aquell temps. I l'altre am per entrar a l'esfera Estapé malgrat tu, era les seves possibilitats d'aconseguir beques per l'estranger. Em toca una beca Marc, suficient, per la London School com research student. I estic un any. I em dedico molt a metodologia de la ciència econòmica i concretament de la política econòmica. Els meus referents al departament que em van assignar, Lionel Robbins i Kurt Trapholz. De tal manera que torno amb una acumulació notable que ja diu alguna cosa respecte a una possible memòria futura. Però va ser després una transició amb dificultats. És a dir, ja tocava consolidar-me amb una nòmina, no? La perspectiva de la universitat era, si arribaves a juny, 1.300 pessetes més. Si arribaves a juny, amb oposició, eh? És que em vaig trobar amb una oferta de 6.000 matins cap allà. Gabinet Tècnic de Programació de l'Ajuntament de Barcelona. Els CPs van emprenyar i això em va costar abandonar les possibilitats de retorn acadèmic uns 8 anys. Es va emprenyar amb raó, perquè ell m'havia posat un programa i m'hi dedicava hores, invertia hores en mi i, esclar, li faig aquest lleig. Però és que tampoc podia oferir més a dins de la universitat. Bueno, no em vull deixar els meus treballs al CEAM, Centre d'Estudis i Assessorament Metal·lúrgic, que unes quantes empreses metal·lúrgiques importants el tenien com servei tècnic i que jo sempre em vaig produir com a assessor de projectes quan n'hi havia. Em va ser molt útil, és obvi, conèixer el món de l'empresa, els neguits, les dificultats, parlar amb els de CEAM que portaven organització industrial, enginyers, anar a dinar amb ells, això els fa així, a veure què els hi passava a les factories. Ells anaven de cronometadors,
tenien que cronometrar inclús el temps de pixar. Bé, doncs un em va explicar que arribava a una indústria de Sant Adrià, s'havia corregut la veu que hi anava el cronometrador i el van esperar a les 6 del matí a doble fila i el crit que li fotien era «Falangista! Falangista!». Vosaltres mateixos. Era d'esquerra, aquest enginyer era d'esquerra. «Falangista» li van fotre. Bueno, d'allà destaco el gran fundador, Fernando del Pozo, destaco els que van ser secretaris generals, Ortega Galán, Vicenç Uller, o els que van ser caps d'estudis, Santa Cana, Hermosilla, després, i una sèrie de recent llicenciats que van passar per aquell servei d'estudis que va arribar a tenir 8 o 10 titulats. Josep Maria Antúnez, avui dia director de Borsa, Jordi Gual, no us tinc que dir res més, Modest Guinjoan, Jordi Camós, prou d'ells amb un futur professional brillant. Paral·lelament, ja era lliure. No estava el control d'Estapatià, com tot cap de càtedra, que exerceix un cert control o supervisió. I també vaig aconseguir entrar en un equip de recerca al CEP, Servei d'Estudios i Publicaciones de l'Urquijo, sobre estructura macrofinancera espanyola. Ho va dirigir, de fet, Glòria Beguer, a deixeble del gran economista José María Narro. Glòria Beguer, que va arribar a ser ponent al Tribunal Constitucional, després de ser rectora a Salamanca, ponent de la sentència contra la LOAPA. LOAPA bastant soi. I tinc documents que ho proven. I per anticonstitucional es va llibar molt la LOAPA. Segurament a mi em van assignar en aquest equip de recerca que rejava 5.000 pessetes cada 2 mesos, un taló que es rebia a casa. Confesso quasi tot, Això ja ha prescrit efectes del Montoro, no? Noi, ara m'has descansat. Doncs m'assignen l'estalvi personal, perquè havia fet lo de les caixes. Per cert, que tu has tocat que un dels meus eixos ha estat estalvi personal, que he tret també algun llibre, però estant la meva dona i família aquí, m'avergonya que em posin especialista de l'estalvi tan malbaratador com sap que sóc. Seguim-hi. Bueno, el gabinet de programació doncs es tractava, nou de trinca, el Munts ho havia aconseguit de l'alcalde Porcioles, en el fons, amb imitació de la planificació indicativa francesa i del plan de desarrollo que començava a engegar el 63. I es tractava d'avaluar les inversions, avaluar costos, definir estàndards de suficiència en els equipaments, bueno, aquesta mena de coses,
que es va anar fent allà. Jo crec que va arribar a tenir una imatge interna perquè l'avaluació d'inversions informava el pressupost i per tant tenia que haver confiança en aquest sentit, i externa. Però em torna la maleïda mania de la macro i de la política econòmica, perquè pot ser una mania desproporcionada, això. Això pot ser un vici. Em torna i m'arriba l'oferta de fer-me càrrec d'un nou servei tècnic al IEME, Institut Espanyol de Moneda Estrangera, annex al Banc d'Espanya en col·laboració, però autònoma, perquè depeníem de comerç. Què tenia que fer el IEME? Doncs regular el moviment de divises, controlar-lo, i eventualment cada dos mesos fer la balança de pagaments, que hi havia l'avantatge de que teníem el registre del sistema financer de totes les operacions amb divises. O sigui que ens adelantàvem al Ministeri de Comerç, que l'anava fent i que va caure amb la tentació d'una mica de gelos, que vaig notar. Bueno, vam començar tres economistes, va ser Modest, i es van fer, això tenia més substància, no era tan mecànic, es van fer informes varis, no? Informes varis, per exemple, el més rellevant. Informes sobre si els 66 finals es tenia que devaluar o no. Aquest. Es va devaluar. Hi havia un cert pànic per la pèrdua de reserva de divises contínua. Jo vaig fer un informe alternatiu, allò que fem, sí, tal, sí, no, no. I això té gràcia. A les 12 de la nit rebo una trucada a casa a Madrid i era l'Eugeni Giralt de parella amb l'Estaper, que sortien de l'avantguàrdia. I em diuen, no m'he adormit, diu, Ros, sento, Ros, això de l'avaluació com està? Jo, no. Bueno, hi ha uns informes, alguns diuen que sí, altres diuen que no. Diu, para, que ja han devaluat i no te n'has enterat. Perquè havien devaluat també la lliure esterlina. Sí. Van aprofitar el mateix dia. Sí. Però va ser un cop, eh? Bueno, manava el Manel Ortínez. Aquí m'estenc, però em faig de la importància, de la rellevància de Manel Ortínez com líder empresarial a Catalunya per la modernització. Bueno, el lobby del cotó, el CCEA, es va fer amb el correu. Li va comprar el bisbe el correu. I el correu va ser la seva plataforma, on vam estar col·laborant alguns dels d'aquí, el Joan, l'Emili Gasc, el Joan Maria Carreras, el Lluc, etc., el correu. I després, com que per ell el designi era que la burgesia catalana influís a Madrid, doncs va fer la carrera final
després va ser agent privat a l'IEB. Em va tenir de molt bones. Per exemple, es tenia que trigar... Què? Mires molt el rellotge, ja t'avisaré jo. Ja. Es tenia que triar a dins dels bons dirigents de l'IEM, però rovellats pels antecedents autàrquics i regulatoris, es tenia que triar un responsable del mercat de divises en sèrio. A l'any 66 ja es movia això. I ell va estar pensant, aquest, un que es deia Galícia, però el va trobar. No es tractava de dominar el mercat, de jugar en el mercat. Doncs em va trobar un que es deia Mercado i el va nomenar. I a tothom li va semblar congruent. El Mariano Ortínez parlava català i blasfemava al seu despatx amb testimonis de dirigents del IEM. Per exemple, deia, deia, este García Moncó, deia, es que estos son unos come hostias, o sigui, tot l'opus. García Moncó, tots. I hi havia testimonis per allà, se li enfotia. Jo crec que tenia empalme empaltat de l'Empordà, perquè feia coses indescriptibles per un senyor de l'enxampa. Una altra vegada em va venir el cap d'estadística del Fraga protestant perquè li estimava els ingressos turístics baixos. Vam estar discutint i tal. I el maco va ser quan se'n va anar, diu, bueno, però no m'han convencido, eh? Ja li vam dir que teníem el registre de divises, del canvi de divises. Diu, no m'han convencido. Diu, solo hay que salir a la calle ahora y se nota que es más. El cap de estadística de Fraga. Sortosament no va venir el Fraga en persona. Vinga. Tornada al Born. Hi ha enyorament? Hi ha enyorament? Sí. Yes. Yes. Recordo un dematí de diumenge, poso la ràdio i sona una sardana. I estúpid de mi, que ni a Barcelona ni a Taradell m'havia emocionat, em foto mig a plorar. Vaig dir, això és terminal, aquí no, tens que tornar. I torno via la generositat, sobretot d'Albert Serratosa, torno via, perquè jo havia cremat les naus. Quan te'n vas, cremes les naus. Una altra vegada el risc, a la Comissió Comarcal d'Urbanisme. Com una nova plaça d'assessor econòmic financer ben pagada. Vam tenir un sopar ràpid a Barcelona amb el Vicenç Martorell, que era el jefe, i la Pilar hi era present i també era partidària de tornar. O sigui que al segon plat ja vaig dir, d'acord. I bueno, allà doncs, abreujant molt, es tractava d'avaluar les inversions de la Comissió Comarcal d'Urbanisme, minces. Això començava a fer-me avorrir, per exemple, 4 milions de pessetes per una passarel·la de vianants al Besòs. És clar, jo havia estat a l'Ajuntament i havien calculat el dèficit de capital públic urbanístic a l'àrea, allò 30.000 milions o
7.000 milions, és clar, cada vegada que sortia això del, de la passarel·la del Besòs. Allà vaig trobar bon personal tècnic i sobretot un estirat de funcionari públic, perquè a la mateixa vegada es feia el pla comarcal i les pressions dels propietaris del sòl, no cal dir-ho, i dels municipis, quan a plans globals eren tremendes. Bueno, l'Albert Serratosa va fer un infart d'això. Bueno, jo vaig participar una mica amb això del pla comarcal, sota la supervisió i decisió dels arquitectes i enginyers, i es va anar fent en aquest sentit, i em surt l'oferiment de fer-me càrrec de l'assignatura en càrrec de càtedra de política econòmica a la nova Facultat de València. Tornar a la macro, tornar a la política econòmica, possibilitat d'explicar 3 cursos sencers de política econòmica a València. Que això és el que volia, no ho havia fet mai, no ho havia pogut aconseguir mai. I bastant, alguns professors catalans fèiem la navet entre Barcelona i València, per exemple, el mateix Antoni Montserrat, que em va descarregar molt bé de prous classes. Per cert, que el Cerdà un dia em va enganxar parlant d'això i em diu: escolti'm, Ros, diu, això del guadalajarisme ho coneixia de Madrid, de funcionaris que s'anaven a Guadalajara perquè tenien la plaça i tornaven a Madrid. Però això a València no ho havia vist mai. O sigui que em va tachar de guadalajarista. Bueno, allà una sèrie de relacions importants, sobretot Emèrit Bono, que va ser adjunt meu i que em va ajudar molt, i que després va assolir la càtedra a la mateixa convocatòria, a graduaria, després càtedra, que un mateix. Vaig fer una conferència i una publicació, Balança de pagaments del País Valencià en conjunt, un període, Balança de pagaments del País Valencià a l'Ateneu Mercantil. Jo hauré fet bastantes balances de pagaments, potser masses. A diferència dels catedràtics de Constitucional, tots i sobretot un, que no han fet mai una Constitució. Això és frustrant, Això és frustrant, Sobretot un. Bueno, es va fer el que es va poder i no vaig treure la càtedra després de 2 anys i més. I em torna a ajudar a Cerdà. Segueixo encara fent algunes coses a la Comissió d'Urbanisme. Havien tolerat que el divendres no hi fos, i el divendres donava les classes de matí i tarda a València. I se m'ofereix el Cerdà Degà, altra vegada el seu apoi, se m'ofereix l'assignatura de política econòmica a la nova Facultat d'Econòmiques de l'Autònoma. Cap allà. Bueno, sobretot, de què em van servir? Siguem clars, allà vaig poder treure la càtedra. L'Estapé ja m'havia perdonat, perquè l'Estapé va ser president, però ja m'havia perdonat. Va costar molt, I
i aconsegueixo com principal fruit ego aquest. Vaig començar tenint que fer estructura econòmica perquè encara no hi havia política econòmica. El xino, el barri xino, a línia Art del Teatre, sabeu aquella botigueta de les Panses i la Casalla? Doncs entres per allà i arribes a la sabidoria de la ciència econòmica, allà, ficada. Va ser molt interessant, perquè l'equipament cultural recreatiu del barri no el trobava ni a Diagonal ni a Bellaterra. Bueno, i ja a Bellaterra em faig càrrec de política econòmica. Aquí ja tinc que elogiar més, molt. I malgrat les dificultats de recursos escassos i d'onada d'acord amb la situació política de vagues, déu-n'hi-do la gent bona que va sortir de la facultat, segurament pel seu mèrit. A recordar, va sortir un tal Pedret de Masnou que ha fet carrera a Brussel·les. Va sortir Elena Flores, magnífica economista, que ha fet gran carrera a Brussel·les. Va sortir un tal Palucía, que era el número 1 de la promoció, feia dret i econòmiques i tot eren matrícules. De vegades desconfio d'aquests, però d'aquest no. I se'n va anar a la Universitat de Manchester i no n'hem sabut res més, ningú en sap res. Va sortir el Trias Sayols, que va anar cap al foment del treball i de la producció. Bueno, va sortir un de curiós, el Josep Miralpeix. És de les poques, dels pocs gestos d'humor que li he trobat en el president Pujol. Com es deia Miralpeix, el va fer director general de pesca. No en sabia res de peixos. Era de l'interior. Jo... Bueno, passem. I així... Tinc que simplificar. I ja passo a, molt breument, quan per trasllat l'Estapé m'ofereix política econòmica a la Universitat de Barcelona, on havia fet tots els meus començaments, tots els meus estudis, etc. També va influir un cert cansament pel viatge a Bellaterra. Sobretot als vespres, una mica de claustrofòbia, de la que em va salvar de vegades el Josep Ros, no sé si he pogut venir, baixar, rescabalant-me amb cotxe, jo no en tinc, per baixar a les 7:30 del vespre a l'hivern de Bellaterra. També va influir això. Però com atractiu ho era passar a la plataforma de l'escola estapatiana, a Madrid, se'n diu així, de la política econòmica, on ja hi trobava al departament uns 20 professors entre titulars i dos càtedres,
dels que jo valorava, perdoneu-me, 5 o 6 per les meves relacions futures. La docència em va anar prou bé en termes generals. Política, vaig dedicar-me a política 1, general, i política 3, política de l'economia espanyola. Feia treballs, organitzava treballs de curs que valien, voluntaris, que podien valdre la meitat de la nota. Es feien equips amb alguns treballs molt bons, fins a 3 alumnes. Jo intentava connectar-los amb les fonts estadístiques i amb les institucions adients. Això es va acabar. Va arribar un punt, allà va començar la meva percepció de la crisi estudiantil. Si no parlem de la davallada de treball i actitud dels estudiants, no parlem de res. No ens sortirà cap compte ni cap reforma universitària. Pot ser la mateixa societat de consum, de vegades ho pensava, però una davallada ràpida els darrers 15 anys. Van deixar d'interessar-se per qualsevol treball, a mi m'aprova i llistes. Ni visites. S'ho van dir. Econòmiques a la Diagonal, eh? Alguna cosa més. Com que disposava de fitxes dels alumnes amb el seu lloc de residència, les meves conclusions es van reforçar amb el sentit de millors els alumnes de fora de Barcelona, el que sigui, pot ser afany de promoció. Pot ser que els pobles estan més tranquils per estudiar. Pot ser tot això. Pot ser la cultura d'Osona o la cultura del Bages, de treball. Pot ser el que sigui. I els alumnes de classes modestes, millors que els del carrer Mandri. Molt millors. Afany de promoció. I les noies aferrissades amb què mai se la suspegui. Jo crec que tenien vergonya de que un macho la suspengués. I era molt difícil que suspenguessin. Després n'hi havia de brillants, però en general donaven el 6. Eh? Per cert, que amb una discussió d'examen, allò que em posava negre, una cua tremenda total per discutir mig punt, era algo pornogràfic. Doncs arriba un, encara el veig, i li explico que canviava contínuament la relació causa-efecte. Per exemple, deia, perquè pugen els preus, augmenta la circulació monetària. Dic, al revés, això és al revés. I li vaig cometre la imprudència de dir-li, és que sembla un argument dislèxic. Van passar 2 minuts d'angoixa meva, silenci total, jo estava sol. I al final diu, és que sóc dislèxic. Tenia 22 anys. Si li dic una altra cosa més greu, afirma que ho és. Bé. I amb certs cansancis, sobretot alumnes per l'edat. El Fuentes Quintana sostenia que a partir dels 50 anys el professor no podia donar classes a primer curs. No podia. No hi havia connexió. No se'l creien. O el veien vell i antiquat. Jo què sé.
Doncs, afectat també per l'edat, amb certs fracassos docents, per exemple, un grup selecte de 45 alumnes EUS generava tanta pèrdua de temps per mantindre l'ordre com es podia utilitzar per explicar. Era algo... el temps dels porros, els passadissos, algo horrorós. I a més, si els adverties, t'amenaçaven. Així. Nois i noies. Què? Així. Jo sóc sensible. Bueno, aleshores, amb aquest panorama i amb altres problemes, em surt l'oferta una altra vegada a Salvador, síndic de comptes de la Sindicatura de Catalunya. Proposta de Carot Rovira, amb el que havia col·laborat en temes econòmics, com política de jovent, respecte a la gran abstenció que hi havia dels joves quan al vot, i també amb conformació d'un programa d'esquerra socialdemòcrata. Vosaltres ja no podeu ser més anticapitalistes, això no es porta. No es porta en el sentit electoral. Catalunya és de classes mitges, això és segur. El 60% s'acosta a la mitja, 60%. Potser ara ha baixat al 55%. Com aneu amb una pràctica antisistema que no sigui testimonial, perquè volien guanyar? I de fet van aconseguir 22 escons al Parlament i 8 a Madrid, que se'ls va polir el Puigdemont. Doncs bé, ja sabeu, signatura vetlladora de el control comptable, financer, de contractació del sector públic català. De vegades he pensat que la seva sola presència, jo no diré que és una amenaça, però és un advertiment. És un advertiment de que pot caure que amb una contractació il·legal, per exemple, sense publicitat i competència, se n'enteri la sindicatura, que no tenia poder d'enjuiciament com el Tribunal de Cuentas, però que passava el tema a la Comissió de Sindicatura del Parlament, moment delicat, perquè estaven tots els partits, o al ple o als tribunals. Normalment, al Tribunal de Cuentas darrere. I això és el que anàvem fent. Poca auditoria d'eficiència, molt poca se'n feia. A mi em va tocar Cultura, Departament de Cultura les subvencions corresponents, em va tocar universitats públiques. Allà hi ha heredat del síndic anterior, fèiem una anàlisi d'eficiència, relació alumnes-professors, que en aquell moment, us ho asseguro, sortia de promig global 12 alumnes per professor. Vaja, que aquella anàlisi d'eficiència no el tenia que haver fet mai, perquè arribava a conclusions difícils de pair i difícils de tractar amb les pròpies universitats. També va tocar televisió, una disbauxa de personal i de retribucions. Disbauxa.
com volien prescindir de la subvenció i de la publicitat? Com volien prescindir de la publicitat? Si la publicitat suposava un 35% dels ingressos. I també portava bueno, amb això ja en tinc prou, no era massa càrrega i allà vaig fer molt bones relacions amb el personal tècnic, Enric Espina, Rafael Morales, Xavier Vela, que va morir, Enric Genescà, per la seva categoria tècnica i humana, Montserrat de Veí, de Armas Tomar, va aconseguir salvar la crisi de que no podíem anomenar síndic major quan el senyor Termes no va aconseguir la majoria suficient per seguir. Període en què ens vam cobrir de glòria, amb dues eleccions diàries i mai sortia el fum blanc, mai. Doncs hi tornarem. Hi havia algú que esperava que el votés el Partit Popular. Això va complicar molt, i el coneixeu, això va complicar molt. Bueno, doncs la Montserrat de Veí va aconseguir que un síndic anomenat per Convergència, Marià Nicolàs, es prestés abans del Joan Colom de ser, per ser síndic major, i vam salvar una mica els trastos, bé que la imatge de la signatura va quedar tocada. Alguna conclusió més positiva, més positiva de futur? Jo podria fer, per la meva no llarga experiència, ni tampoc d'expert en comptabilitat d'entrada, que em va costar entrar-hi. Puc fer com conclusió de consell als partits que escolleixen candidats per síndics, els recomanaria que, sobretot, prioritzin l'aptitud i coneixement amb comptabilitat pública i general, millor amb experiència, en anàlisi financer i finances en general, i en dret públic i administratiu. Quan a l'economia general, com hi vam arribar alguns hi vam arribar des de l'economia general, el mateix Agustí Colom i jo mateix, no farà cap nosa, però haurà d'entrar en matèries força noves. Tret que es donés molt espai a les auditories d'eficiència. Aleshores sí, perquè empalma amb l'economia del sector, la perspectiva econòmica de l'empresa, la productivitat, la rendibilitat, aleshores sí. Però és que el que és normal a Anglaterra, aquí és excepcional. Com a mínim, fins fa un temps, no puc parlar d'ara, a la sindicatura. Bueno, i no us vull cansar més. Així s'acaba com jubilat, encara perpetro textos, tres llibres i aquest, que és l'últim, us ho asseguro per la providència socialdemòcrata, eh? És l'últim. Els altres són sobre la viabilitat econòmica de l'economia catalana sola, com a estat, que la trobo viable sempre que Europa s'hi posi bé, diguem-ho tot, pel comerç amb Europa.
L'altre és economia ciència útil, molt metodològic, molt acadèmic, amb què presento la meva proposta metodològica per l'economia i molt concretament per la política econòmica. Enfatizo el paper de l'economia aplicada en termes de recursos, etc. I la que faltava, la biografia de professor Joan Cerdà, que em va ocupar 2 anys. Sort de la generositat dels seus descendents, la fillastra Anna Carreras, el nebot Joan Cerdà, que coneixeu bé, que em van donar tot el patracol que tenien de llibres, publicacions, etc. A casa, ho vaig tenir a casa, que és com vaig anar a treballar, tenint el material a casa. Això va ser, i 2 setmanes de treball a l'arxiu del Banc d'Espanya, que l'arxivera jefa simpàtica i ben vestida em deia: don Jacinto, poca broma, aquí abajo, a 40 metros, tenemos el oro de España. Em situava. I em sembla que el balanç del llibre del Cerdà és que va cobrir un buit, potser no definitiu, va fer justícia a la figura del professor Cerdà, economista complet, el que no serem mai. Aquí el quanto cobres s'hi acosta. És a dir, té publicacions i coneixement, el Cerdà, de macroeconomia, finances, microeconomia, política econòmica, història econòmica, història del pensament, empresa, estadística. Té un article important de l'input output publicat a Venezuela, amb tota la fase, amb tot l'argument estadístic quantitatiu. Va treballar molt i era molt intel·ligent. Ser un economista complet, jo de petit ho volia ser, però és empresa, si no impossible, difícil i perillosa per l'equilibri personal i familiar d'una persona. El Cerdà és solter, es va casar als 67 anys, el punyetero, eh? O sigui que a Madrid, al seu pis, a part del treball decisiu al Banc d'Espanya, ell estudiava, saps? Ell estudiava i escrivia. Doncs també per satisfer la generositat de la seva família. I aquest és l'últim producte d'una vida atzarosa, una mica aventurera, una mica irregular, però amb alguns eixos conductors que l'aguanten i li donen, em sembla, tendència i orientació. En conjunt, m'hi sento satisfet de l'avaluació curricular i de les publicacions i de les recerques. No tant, cal dir-ho, i amb això connecto amb alguna cosa que he dit abans, a nivell personal o familiar. És a dir, aquí poso, i em sembla que acabo així, que carai, resulta que tenia un amant fora de casa, l'economia política. I això és dur de compatibilitzar amb l'atenció i l'afecte i la cura deguda a la família. Avui tinc la barra, als 83 anys, de demanar disculpes
per aquesta obsessió i anomalia. Res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Jacint, moltíssimes gràcies per les teves paraules, ben sinceres, ben amables i que expressen tota una vida dedicada a l'economia, amb forces coneixements. Jo penso que a vegades quan es parla d'una persona es diu vida i obra. Tu avui ens has parlat de la teva vida, pràcticament. La teva obra queda. Has escrit molt, has fet molt pels estudiants, la teva obra també ha sigut la docent, has format en moltíssimes generacions. O deformat. Diguem-ne format, els que es deformen normalment són els que queden. Tu has donat la teva impremta amb tota la teva sinceritat i la teva saviesa. L'obra queda. Has fet coses per l'economia en general, has fet molt també per l'economia catalana. L'any 67, amb un llibre sobre l'aptitud financera de Catalunya, amb col·laboració... Un altre que ho va perpetrar. L'Antoni Montserrat. I l'any 2009 has fet un altre llibre important sobre l'economia catalana, el Val més sols. Que ha corregut molt poc. Bueno, però el sabem i el tenim. Sí, vaig cometre l'error de confiar en una editorial que es deia Dènia. Mala Dènia. Ah. Semblava que estiguessin interessats en no vendre. És curiós, no? És curiós, aquesta economia d'empresa no s'estudia. Bé, però vull dir, la teva obra queda i sobretot ens queda a nosaltres un gran record del nostre professor, del nostre amic Jacint Ros. Si algú vol fer-li alguna observació, algun comentari, aquí estem disposats, oberts. Disposem encara d'uns 15 minuts, no més, màxim 15, sisplau. Hola, he pogut fullejar el llibre abans d'entrar i tal, i el tema de... Tu vas estar al Consell d'Administració de Caixa Catalunya als anys 80. Ja m'ha fotut. I bueno, no sé si... Em sembla que no ho has tractat gaire el llibre, bueno, no ho he vist a l'índex i tal, no sé si ens pots fer 5 cèntims, si us plau. Bueno... Em sembla que he estat víctima de la memòria selectiva aguditzada. El balanç que faig dels anys 80, com conseller de la Caixa Catalunya, proposat per la fundadora Diputació de Barcelona, que tenia 6 consellers, no és agradable. I em desperta culpabilitats pròpies, i perdoneu, avui tinc el dia potser d'excessiva flagel·lació. Però no estava malament fer-ho de tant en tant. És a dir, la cosa no anava bé. I als 80. Alguns arguments. El conseller arribava al Consell sense cap informació prèvia de les operacions que es anaven a fer. Cap. Secret. Més val que vinguin despistats. Allà es trobava un patracol amb operacions de 600 milions de pessetes, 300 milions de pessetes, que anaven passant
amb certa fluidesa, potser volguda, el crit, encara el recordo, de aquesta operació de 500 milions de pessetes que ens demana aquest crèdit al constructor promotor, cuidado, del que nosaltres tenim una relació de confiança molt experimentada, mereix la seva aprovació, silenci total. Si a vostès els hi sembla bé, aquest era el crit, si a vostès els hi sembla bé, passarem a la següent operació. Clac, 600 milions. Vinga, una altra. Bueno, això d'entrada. De qui era el criteri? Bueno, era de la cúpula, el criteri tan conservador o tan despistador de la cúpula i sobretot d'una persona que era el Vèrtix. Sí, senyor. Després, es feia difícil intervindre. Es tallava molt. Poc temps per preguntes, es tallava molt i el risc immobiliari, hipotecari, anava ja creixent excessivament. I alguns del Consell teníem que ser més decidits i treballadors per argumentar-ho a la Conselleria com tutora de les caixes. Allò començava a ser preocupant, sobretot en termes de promotors. Aquest risc immobiliari va anar creixent a destemps i quan es parla del Narcís Serra i les seves responsabilitats, el Narcís Serra ja se'l va trobar fet i debatut. Incorregible. Això va fotre la caixa i també, no ho oblidem, l'excessiva nòmina a favor dels empleats. Algú ha dit, a les cajas l'obra benéfico-social empieza por el propio personal. No. Hi ha una cosa que és molt objectiva, la ràtio d'eficiència, la relació entre costos de transformació i marge d'explotació. Banc de Bilbao, 45%, 0,45, perdó, 0,45. Caixa 1 o Caixa 2, 0,65. Es menjaven al marge, entre personal i el que se'n diu compres i aquestes coses. Però per la titulació que tenien i el coneixement que tenien el personal aleshores, les retribucions eren escandaloses. Escandaloses. Bé, això també va influir, I què més? Bueno, quan algú suggeria, per exemple, Menda, que es destinava poc al crèdit empresarial, perquè entra, compra de deute pública, interbancari, que no se sap on va parar, i hipotecari, ja havia acabat. Hi havia, i crèdit personal, que això sí que... Però el crèdit empresarial, mireu-vos els balanços anteriors, era mínim.
Però això lligava amb una doctrina arrelada a les caixes catalanes, molt perillosa, que jo l'he begut del Vilassau, del president actual de Repsol, quan estava a la cúspide de la caixa, com se diu aquell home? Brufau. Brufau. I l'he begut del Vèrtix, de la Caixa Catalunya. Perquè entra al difícil crèdit a les empreses. Però escolti, no sabeu que a Catalunya hi ha 600.000 empreses? Oh, però és que el Brufau, en un acte públic, que jo vaig insinuar aquesta necessitat, em diu, vostè és un teòric. Però així, eh? Quan et diuen això, ja veus la llum, perquè és l'últim argument aquest. Diu, no veu que el meu personal a la caixa tan sols sap fer hipoteques? O sigui, negava tota possibilitat amb una caixa de 300.000 milions de recursos de formar personal adient per avaluar el risc d'empresa, que el Bilbao fa cada dia, i el Santander. Però què és això? Però què és això? I el Vilassau ja m'ho deia a Madrid, quan parlàvem a Madrid, deia, no cal entrar-hi, és molt de risc. La PIME és molt de risc. Doncs a Can Caixa Catalunya, igual. Bueno, això amb algun petit desencant personal amb aquesta relació amb la Caixa Catalunya, que per cert, la Caixa Catalunya ens tractava molt bé, eh? Els consellers, ens tractava molt bé. Mireu, per un congrés de caixes a Roma, que va estar passable, la ruta va ser curiosa. Estambul, Venècia, Roma. I quan a la prima per assistència estava a 25.000, me'n recordo perfectament, a 25.000 pessetes junt, consell. De vegades en teníem dos o de vegades un per mes. Normalment un per mes. I amb això sí que la Conselleria de Finances va entrar-hi quan no va entrar adequadament en vigilar el risc immobiliari. No hi va entrar. Doncs va dir, ha passat molt de temps, hi ha hagut inflació, ja fa 10 anys d'això de les 25.000, això s'ha de revisar. I a través del director, que tal Costa Vella, ens va dir, bueno, ens han dit de la Generalitat que podríeu, es revisa, però no, màxim 75.000 pessetes reunió. I va haver un moment de silenci. Va sortir una veu ben intencionada que va dir, tenim que donar bon exemple al personal, no abusar d'això. Jo proposo 40.000. Jo proposo 40, màxim 45.000. Però va sortir la veu salvadora, cazallosa, ginebrosa del Berini, que va dir, ei, tenim molta responsabilitat, eh? 74.000. El Berini ens va salvar el pressupost familiar. Jo li vaig dir. I això, o sigui que s'estava molt bé, però vaig tenir dos ensopegades considerables. Per què el Vèrtix es va oposar 4 o 5 mesos a què la Diputació que m'havia escollit com candidat aconseguís fer-me conseller? Es va resistir 4 o 5 mesos. El per què, no ho sé, és un misteri. I, pitjor encara des del punt de vista col·lectiu, quan ja vam acabar el mandat, el Vèrtix ens va rebre al seu despatx, assegut,
I nosaltres tots drets, els 6 o 7, que... i ens va informar de la bona nova, de que acabàvem, i ens va desitjar Felices Pasques. Tots drets, ell assegut. Home, per un senyor de Barcelona és d'una mala educació fregant. I, bueno, ja podeu suposar quina destil·lació d'idea en trec de culpabilitat pròpia de no ser més actiu en l'aspecte, sobretot, de redreçar el balanç, cosa que era molt difícil, balanç de la Caixa de Catalunya. I podeu suposar la conclusió que faig del tarannà que va tenir aquell temps la Caixa de Catalunya, que, per cert, despedit el director general per una causa penal que va ser arxivada al cap d'un any, Això va ser la tragèdia del Costa Vella, per haver comprat una companyia d'assegurances massa cara, se va calcular allò tan difícil, se'l va imputar de corrupció a dins de la casa. Doncs per succeir-lo, el Vèrtix va triar el cap d'informàtica, que resulta que no en tenia massa idea de res financer, ell era instrumental, i que va resultar un xoriço de tomo i lomo, captador d'indemnitzacions fins a caixes de la Castella de la Manxa. Déu-n'hi-do l'ull clínic, eh? I per tant, el concepte que en tinc moderat pel cristianisme del vèrtex. Bé, t'agraïm aquesta sincerització de la teva activitat a la Caixa Catalunya, a la Caja de Ahorros Provincial de la Diputació de Barcelona, com es devia dir aleshores, i sobretot us agraïm a tots vosaltres la vostra assistència i sobretot que heu demostrat un gran afecte per una persona que crec que se'l mereix totalment. A reveure i moltíssimes gràcies a tots.